Molt bé, moltes gràcies. I a continuació té la paraula l'honorable consellera d'Economia i Hisenda, Natàlia Mas-Guix, que inaugurarà la jornada. Endavant, un aplaudiment per ella, sisplau. Gràcies. Bé, molt bon dia a tothom. Senyor Herrero, president del Barcelona Centre Financer Europeu, senyor Shapiro, senyor Ansaldo, president executiu de la Borsa, representants d'entitats financeres, molt bon dia a tothom. És un plaer poder inaugurar aquesta jornada sobre l'impuls públic d'inversions a Catalunya i ho és encara més si atenem als reptes i a les oportunitats que ens planteja la situació econòmica actual. Una situació que fa que sigui fonamental que des del sector públic posem a disposició del teixit econòmic eines que fomentin les inversions i el creixement de les empreses. L'experiència recent amb la Covid crec que ha mostrat de forma clara el paper transcendental que pot arribar a jugar el sector públic en moments de dificultat econòmica. De fet, en el bienni 2020-2021, les administracions públiques d'arreu del món van mobilitzar un volum excepcional de recursos per fer front a l'impacte que va suposar social i econòmicament la pandèmia. I en aquest sentit destacar que Catalunya, que des del govern de la Generalitat és, amb diferència, el territori de l'Estat on més transferències i subvencions es van activar per donar suport tant a famílies com a treballadors i empreses. Per tant, una política contracíclica contundent que assoleix unes xifres, com deia, destinades en aquest bienni 2021 de 3.333 milions d'euros en ajudes, com deia, més del doble que qualsevol altra comunitat autònoma. A escala europea, ho comentàvem, la gran resposta a la Covid han estat els fons Next Generation, un programa d'inversió pública sense precedents, amb més de 800.000 milions d'euros, destinats tant a reparar els danys econòmics i socials causats per la pandèmia, però sobretot amb una vocació clara de transformació de les economies europees. Per tant, és una oportunitat única, històrica, i una responsabilitat també única i històrica que tenim, que compartim entre molts per transformar el nostre model productiu en clau verda i digital, assolint guanys de competitivitat i d'innovació. I vull posar en valor aquest objectiu de transformació per part de la Unió Europea perquè coincideix plenament amb la transformació ecològica i industrial que el govern de Catalunya defensa. Aquesta vocació transformadora és la base del nostre pla de govern, també del Pacte Nacional per la Indústria, que s'ha signat recentment amb els principals agents econòmics i socials, també amb la validació de tots els partits polítics, i també és una vocació que serà en la base dels futurs pressupostos pel 23. M'he referit abans als reptes que planteja la situació econòmica actual. Voldria breument apuntar alguns missatges, algunes dades, sense entrar en el màxim detall, però crec que és important valorar. Hi ha qui argumenta, de fet, que estem entrant en una nova era macroeconòmica, un camí que pot ser tan disruptiu i rellevant com va ser-ho l'auge del keynesianisme després de la Segona Guerra Mundial o el gir cap al lliure mercat i la globalització dels anys 90. I en aquest camí es produiran grans i noves oportunitats, però també s'estan produint importants friccions als mercats financers, alguns d'unes magnituds que no veiem en generacions. Per exemple, la inflació mundial és de 2 dígits per primera vegada en gairebé 40 anys. La Reserva Federal està augmentant els tipus al ritme més ràpid també de fa gairebé des de la dècada dels 80 el dòlar en el seu màxim històric des de fa 2 dècades també, o les accions a nivell global amb una caiguda en la seva cotització d'un 25% enguany, la més elevada en 40 anys. Per tant, una situació global convulsa, ara ho destacava en l'àmbit financer, en la qual es recalculen les previsions macroeconòmiques arreu, també a Catalunya, en la darrera revisió, hem reduït aquestes previsions macroeconòmiques, malgrat també un missatge important, es preveu que l'economia catalana segueixi creixent per sobre de l'entorn europeu els propers anys. I en aquest sentit també crec que és important recordar que, de fet, des del 2015, la taxa de creixement del PIB de Catalunya ha superat sistemàticament la de la mitjana europea tots els anys, excepte el 2020, l'any de la pandèmia. No només en l'àmbit del PIB, de creixement econòmic, també en l'àmbit de les exportacions i de l'ocupació.
Doncs aquests indicadors han augmentat sistemàticament a Catalunya, més que la mitjana europea, en l'acumulat des del 2014. Com deia, fa tot just pocs dies vam publicar les noves previsions macroeconòmiques amb un creixement estimat del 4,4% enguany, molt substancial encara, de l'1,7% l'any vinent. En paral·lel, la inflació, que és la variable que més preocupa, a Catalunya, evidentment, segueix en nivells alts, tot i que se situa per sota a nivell estatal de la zona euro, fet, com deia, que no impedeix que preocupi i molt, sobretot aquella focalitzada en aliments i la inflació subjacent, que segueix elevada, i per l'impacte que tot això pot tenir en la població més vulnerable. El mercat de treball es manté en tendència molt positiva, però, com dèiem, les incerteses macroeconòmiques globals no són poques. En aquest context és cabdal que Catalunya miri a Europa per col·laborar plegats, per trobar solucions. De fet, això mateix és el que compartíem fa pocs dies amb dos comissaris de la Comissió Europea i en concret amb el comissari Breton. Els fons Next Generation són un exemple clar del potencial transformador de l'economia, però, com deia, suposen un repte majúscul per les administracions públiques pel que representa aquesta gestió sense precedents d'aquests fons. Des del Departament d'Economia en som plenament conscients de fa temps. A través del Centre de Coordinació a Catalunya d'aquests fons, de la Conselleria, es coordinen les actuacions amb tots els departaments per prioritzar, agilitzar, optimitzar les línies d'ajut. I, a banda, des del Departament d'Empresa i Treball, amb qui també estem plenament coordinats, s'ofereix un equip especialitzat directament pel contacte directe amb les empreses, per aprofitar al màxim aquests fons. Quines són les xifres a Catalunya en l'àmbit de recepció de fons europeus? La Generalitat té concedits a mitjans d'octubre 2.947 milions d'euros de forma directa. Això és només un 15,1% del total assignat a les comunitats autònomes. Per tant, veiem que l'Estat assigna a Catalunya encara una xifra inferior al seu pes econòmic i poblacional. A dia d'avui, d'aquests recursos, la Generalitat ha ingressat 1.966, dels que ja se n'ha mobilitzat el 49%. A banda d'aquesta xifra, hi ha una altra xifra de 830 milions d'euros ingressats per entitats i organismes de Catalunya a través de concessions directes o de convocatòries de subvencions estatals. Aquí estem més per sobre del 19%, per tant, fet que demostra la fortalesa i competitivitat quan anem a aquest tipus de convocatòries. I, comentades aquestes grans xifres, subratllar, com dèiem, que la governança d'aquests fons deixa un marge insuficient a les comunitats autònomes per adaptar aquests fons a les inversions i a les necessitats del territori. Per tant, marge de millora en la governança d'aquests fons que hem de revertir, hem de fer possible que sigui així. Com un exemple d'actualitat, el PERTE del vehicle elèctric, en el que, com haureu vist, només s'ha assignat un 30% dels fons, de la totalitat dels fons, en un context del sector de l'automoció que necessita urgentment el recolzament financer per les grans inversions que ha d'afrontar els propers anys. I en aquest sentit reclamem a l'Estat el traspàs dels romanents i la gestió d'aquests recursos per destinar-los a un sector tan prioritari com és el de l'automoció per l'economia catalana. Tornant al que ens ocupa avui, és en aquest context de grans quantitats d'inversió pública que requerirem els propers anys que entra en joc el programa InvestEU, aquest programa finançat en part amb fons del pressupost ordinari de la Unió Europea i amb fons Next Generation i que pretén dotar de recursos als intermediaris financers per tal de fomentar el finançament, el creixement d'empreses, de start-ups, a través de les institucions de crèdit públiques. En aquest cas, a Catalunya destaca l'ICF i Avalis. No hi entraré en detall, ho faran els seus representants d'aquestes diferents institucions, però val la pena, penso, mencionar l'efecte multiplicador de les inversions que aquest programa té com a objectiu, un efecte d'incentivar inversions privades que vol arribar a ser de 5, és a dir, per cada euro amb els programes de finançament públic que s'incentiven, que es mobilitzin 5 euros d'inversió privada. A Catalunya disposem de bones eines per fer arribar els fons al teixit productiu, per incentivar inversions privades. Comptem amb unes institucions, amb unes entitats financeres potents, amb capil·laritat al territori, que han mostrat la seva resiliència en temps de crisi, que han transmès la política monetària i han mantingut el sistema estable
i per tant començar amb aquesta infraestructura és un excel·lent punt de partida. Ara cal treballar plegats per dissenyar conjuntament productes innovadors, versàtils, capaços d'adaptar-se a les noves necessitats. El sector financer ha estat al costat de les pimes, constitueixen al final el gruix del teixit empresarial català, donant suport, com dèiem, en moments de dificultat i sobretot ara de transformació. Per tant, afegir o reiterar com és de cabdal que en el moment actual que el sector financer actuï com a palanca de transformació, com dèiem, i sobretot enfrontant el repte de primer ordre que tenim al davant, que és el del canvi climàtic. Per tant, aquesta palanca de transformació cap a una economia verda. Els programes de garanties de l'InvestEU, que es vehiculen a través de Valis, en són un bon exemple de productes que les entitats financeres posen a disposició del teixit empresarial, i l'ICF també amb línies de préstecs amb condicions molt favorables per a multitud de tipologia d'empreses. La columna, per ja acabar, la columna vertebral, dir que és la indústria de l'economia catalana, per la tradició industrial que té el nostre país, i ara, com deia, també és el moment d'ajudar en la transformació d'aquest sector, d'aprofitar dinàmiques que s'estan donant de reindustrialització a Europa. Però a banda d'això, recordar que tenim aquest ecosistema de startups tecnològiques innovadores que, com dèiem, necessita noves formes de finançament més disruptives i col·laboratives. Barcelona és un dels centres europeus i mundials d'aquest ecosistema, amb associacions com Tec Barcelona, que aglutinen multitud d'agents. I en aquest cas, els fons d'inversió són clau, sou agents clau a l'hora de transmetre aquests diferents productes d'inversió en capital. L'InvestEU també compta amb aquest tipus de producte i l'ICF en vehicula una part a través de diferents fons de capital risc. Un altre exemple, amb això ja acabo, de la bona feina que s'està fent des de l'ICF és l'acord que es va signar la darrera setmana entre l'ICF i el Fons Europeu d'Inversions amb la creació del fons FITA, d'inversió en tecnologia avançada, ja s'impulsava des de la darrera legislatura i que té com a principal objectiu promoure iniciatives d'empreses emergents que promoguin la transferència i la valorització de la recerca a Catalunya, dotat amb 55 milions d'euros i que comptarà també amb inversors privats. Per tant, veiem que els agents de banca pública, com deia en el cas de Catalunya ICF i Avali, són clau per complementar aquest entramat financer privat. Amb tots aquests elements penso que queda demostrat que tenim un sistema financer robust que amb la complementarietat entre l'actuació pública i privada ens ha de permetre afrontar amb garanties els reptes i oportunitats que ens planteja la situació econòmica actual. I per tant, per això estem avui aquí, per trobar-nos els agents públics i privats de l'ecosistema català i europeu, per tal que puguem conèixer aquestes oportunitats, les necessitats dels diferents actors del mercat i aconseguir una economia i una indústria més reforçada i amb capacitat per respondre amb solvència, com dèiem, a aquests grans desafiaments i també grans oportunitats que tenim al capdavant. Espero que la jornada d'avui sigui molt profitosa i moltíssimes gràcies.